Bueno, sí, ara que ja ens han donat eh, les senyals d'entrada, <coughs> agrair-vos l'assistència en un dia una mica de desespera, que en les pluges i tot això. I bueno, ja seria qüestió de presentar la conferència d'avui, que ens la fa la Maite Mascor. La Maite Mascor eh, jo crec que té dos vessants eh, importants. Una és que eh, és arqueòloga del Servei d'Arqueologia de la Generalitat de Catalunya, Servei d'Arqueologia i Paleontologia, no? i eh, és la cap de secció d'actuacions, per tant, la que controla una mica tot eh, el tema d'excavacions arqueològiques a Catalunya, bueno, una mica o del tot, no? Vull dir, parlant clar. Per tant, jo crec que eh, els que la coneixem tradicionalment ha estat un puntal del saber d'arqueologia i paleontologia, per tant, és de les persones destacades que hi ja aporta un temps des del començament, pràcticament, no? Vull dir que... 82. Per tant, eh, ha fet una tasca important, imponent, tot i que ara en la crisi i tot això sembla que anem una mica enrere com els crancs, però bueno, vull dir que això no treu la tasca feta durant molt de temps. I després a l'altre vessant, que és per al qual l'hem convidada, en aquesta sèrie de eh, conferències que fem de les missions catalanes a Àfrica, que seria la primera conferència que fem d'aquest cicle, que és sobre eh, el temple del Xerrín. I després ella és vicepresidenta també de la Societat Catalana d'Egiptologia eh, i, per tant, eh, diguem, dintre del món de l'egiptologia catalana és un referent també a la Maite. També cal dir que està molt associada a l'equip de doctor Pedró, no? de la Universitat, Autònoma, eh, a la Universitat de Barcelona, i que ha sigut eh, una mica la, la institució que ha anat eh, o que ha estat al darrere, diem, de tot el, eh, el tema de les excavacions del Xirring, juntament amb el Servei d'Arqueologia, que també hi està gairebé sempre, no? I després hi ha hagut altres partners que han anat canviant al llarg del temps. Vull dir. Però aquesta seria la posició. Li hem demanat també que ens faci aquesta, aquesta conferència perquè tot just, deu de fer dos mesos o algo així, va presentar la seva tesi doctoral. Per tant, jo crec que també eh, és un plaer poder disposar aquí d'una primícia d'una tesi que s'ha llegit fa dos mesos sobre Oxirring, no? i per tant eh, ens ha semblar que era eh, l'inici ideal eh, per aquest eh, inici de, de conferències. Eh? Sabeu que hi, ha tres conferències més, no sé, Agnès, més o menys, eh, de i per tant això completaria aquest cicle. No? Vull dir que, ja sabeu que l'any passat també van fer les missions catalanes eh, a Àsia i ara ens quedaria les missions catalanes a Amèrica que faríem l'any que ve i per tant ja tancaríem aquest eh, procés de missions catalanes. Una altra cosa és que les missions catalanes havien tingut eh, subvencions importants del Ministeri i ara tot això ha anat desapareixent també. Vull dir, per tant, l'arqueologia, com altres vegades, torna a subsistir una mica per l'empenta i la iniciativa dels seus arqueòlegs. No? Eh, per tant, Maite, jo ja et donaria la paraula a tu i ens expliques... Eh, ja me'n recordo el nom del temple? Que... Ah, Ocireion, Ocireion. que... De fet, és el tema de la tesis. Jo vaig fer la tesis de l'Ocireion, no de total. Sí, sí, sí. Per tant, endavant, Maite. Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies al Museu d'Arqueologia de Catalunya per haver-me convidat i més per inaugurar el cicle. Ja sé que hi ha tots vostès per haver vingut, repeteixo el que ha dit abans el, el perquè el problema és, és el dia, plou, plou molt i, i esperem que quan sortim no, no, plogui, no plogui tant. Efectivament, jo els hi vull parlar de l'Ocireion d'Oxirring. L'Ocireion és, com el seu nom indica, és un temple dedicat a Osiris. Però el que és molt curiós el que és molt curiós és, per el que jo els explicaré ara, és que a Oxirrinc hi hagués un temple dedicat a Osiris. Perquè a, a Egipte, que estava dividit en una sèrie de, de, de províncies o nomos, la majoria d'ells sí que eren, adoraven el déu Osiris, però hi havia uns quants que adoraven el seu enemic, que era el déu Set. I Oxirrinc era el, nomus número 19 de l'Ala Egipte i era un nomus que adorava el déu Set. Per tant, a priori, no, no era previsible que hi hagués un temple dedicat a Osiris. Però ara entendrem el per què Eh, doncs vam poder localitzar aquest temple a l'any 2000. Eh, Oxirrin, com poden veure amb el mapa, està situat a dos, la fletxa vermella, està situat a uns 190 km al sud del Caire, en una zona que s'anomena l'Egipte Mitjà. Actualment és una zona fora dels circuits turístics, no és ni la zona del Caire, ni de Luxor, ni de Suan, és una zona una mica problemàtica perquè ha estat sempre amb problemes d'integrisme, però que nosaltres, com molt bé ens has dit abans, vam començar a excavar l'any 1992 una excavació de la Universitat de Barcelona dirigida pel doctor Josep Padró. Des de l'any 92 fins ara hem anat cada any i si tot va bé marxem dintre de dues setmanes un altre cop. Dos o tres setmanes fem l'excavació d'aquest any 2016. Aquest any l'excavació del 2016 està patrocinada per la Universitat de Montpellier, per la Universitat de Barcelona i la Societat Catalana d'Egiptologia. Aleshores, si ens fixem bé on està situada aquesta, aquest, aquest poble, no, no, millor que no, perquè sí, gràcies, sí, perquè és que ho veuen millor sense llum la, la imatge. Ah, doncs, si s'hi fixen, Oxirrinc, la ciutat d'Oxirrinc està gràcies, eh, està situada a, a la riba d'aquest eh, canal que s'anomena, que és un canal natural, que és el Bar Josef, no està ben bé al Nil, però que està relativament a prop amb línia recta amb la l'oasis de Bajarilla. De fet, a Oxirrinc es va localitzar un port que això és important, perquè tots els productes que venien de l'Oasis eh, s'embarcaven al port d'Oxirring, anaven cap a l'Alexandria i cap a la Mediterrània. Per això la ciutat va tenir des de primer, des de a l'inici, eh, doncs un gran valor eh, de comerç i, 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 i d'importància com a capital del nomus, com els he dit abans, del nomus d'Innové. Però eh, el nom d'Oxirrinc és el nom eh, que li donen a la ciutat en època grecorromana. Hauríem d'anar una mica més enrere per saber eh, com es deia abans d'arribar als grecs a Egipte. La ciutat es deia eh, durant l'imperi antic, s'anomenava Sepermeru. però aquesta ciutat possiblement a partir de la dinastia 25 va patir eh, com molts problemes en el moment de la retirada dels faraons de la 25 dinastia. No sé si vostès ho tenen molt present, però els faraons de la 25 dinastia són els que s'anomenen els faraons negres. És el moment en què els reis etíops entren a Egipte i governen el país. A partir de finals de la dinastia 25, els reis saïtes xoquen amb els faraons negres i els tornen a recular cap a la zona de Núbia, cap a la zona de l'actual Sudan. A partir d'aquest moment passen diverses coses. Les ciutats que hi han hagut batalles en el moment de la retirada van quedar totalment arrasades i van haver de, de canviar-se de lloc. Una d'elles va ser Separmeru i es va traslladar uns quilòmetres relativament a prop, però com no sabem exactament quants, perquè la ciutat de Sepermero no s'ha localitzat encara, hi ha indicis, però segur no ho sabem, i es va fundar una ciutat nova que es deia Permetget. I aquest, aquesta ciutat, quan van arribar els grecs, li van canviar el nom, li van dir Oxirring, i quan van arribar els coptes, li van tornar a canviar el, el nom i li deien Pemge, que, que ve del Permetget aquest. Ja els hi explicaré per què. En aquest moment, de que els faraons etíops se'n van cap al sud correixen dues coses importants una, que el déu Set comença a ser el maligne i en totes aquelles ciutats que s'adorava a Set es va perdent aquesta adoració aquesta divinitat i també en aquest moment que la civilització egípcia no té tanta força com a l'imperi nou amb els Ramsès i els Amenhoteps creix un sentiment popular de nacionalisme i aquest sentiment va lligat molt amb el déu Osiris. Per tant, Osiris creix molt, Set queda com apartat. Ah, què va passar a Oxirring? Oxirring, aquí, en aquest pla no ho poden veure, això és la ciutat actual, ara el poble es diu el Bagnassa, és un poblet molt petit, molt rural, la ciutat eh, grecorromana i la ciutat egípcia, per desgràcia, està a sota de les cases de la, del, del eh, poble modern, però el que sí que queden és la zona que, com poden veure, de desert, que és on s'enterraven els personatges importants que vivien en aquesta ciutat que nosaltres hem anomenat necròpolis alta perquè queda sobre un turonet, només per això. I els he volgut posar la, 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 la distància que queda amb l'Ossireion perquè quan parlem del temple els hi assenyalaré que els Ossireions sempre estaven fora de la ciutat i veurem per què, perquè es feien uns rituals que es necessitaven que estiguessin molt lluny, molt apartats de, uh, del culte que es produïa a la ciutat a les ciutats. No? Això és una foto del Google, del Google Earth. Si vostès entren, doncs veuran aquesta imatge. I ja són amb les excavacions fetes. És una bastant, bastant moderna. I això és la, la, la silueta del temple de l'Ocideion un cop excavada que es pot veure ara des d'aquest programa. Vull que es fixin amb el sector 24, perquè eh, després els hi parlaré, però aquí es veu molt bé la relació entre la necròpolis, el sector i l'Ossireion, que són tres focus que estan íntimament relacionats amb aquest temple, temple d'Osiris. Abans els he dit que no sabíem gaire bé d'on venia el nom de Per-Metjet. A l'antic egipci, Per vol dir casa, seria la casa de Metjet. Met és un nom molt raro. Però eh, sí que coneixem que durant l'Imperi Nou hi havien uns personatges eh, que venien de la zona també de Núbia, que eren uns guerrers eh, força violents, que els faraons de l'Imperi Nou, els Ramsès, els Amenhotep, tots aquests que hem comentat abans, els van eh, agafar com eh, part del seu exèrcit, sobretot feien, tasques de protecció del faraó i de les fronteres, que eren els Medjaui. Aquests Medjaui van portar-se les seves divinitats que venien de Núbia, que eren eh, la Medjat i Dedún, que són uns déus. Auxirrinc, a partir de l'Imperi Nou, canvia totalment les divinitats de les ciutats. Què hem dit abans? adoraven el Déu Set. Sí? Adoraven a Set, a la seva esposa Neftis i a la seva mare Tueris. Quan Set desapareix de la ciutat, a qui adoren? Adoren a Osiris, però Tueris es queda com esposa d'Osiris, però convertida en Tueris la Metjat, associada amb aquesta divinitat que va venir de Núbia. Possiblement el nom de la ciutat vindria d'aquí i el seu fill de d'un. La qual cosa ens està introduint uns personatges nous, el déu Tueris, ai, perdó, el déu Osiris, la seva esposa Tueris. I això recordin aquests noms perquè ara els anirem veient i són les divinitats que després trobarem a l'Osireion. Això és una foto aèria, és molt curiós, jo ja ho havia comentat moltes vegades, com fem les fotos aèries a Oxirring. A Oxirring no ens deixen, com és una zona una mica militaritzada, no ens deixen fer fotos amb drons, no ens deixen fer fotos amb globus, però en canvi no vam veure cap problema que fessin fotos amb un estel. Llavors, tenen un estel, que sembla que sigui de nens petits, no? ja que juguin amb un estel no és perillós, i, i posem una càmera enganxada a l'estel, bueno, hi ha una persona que sap fer-lo anar molt bé i aleshores fan fotos des de l'estel i hi ha unes fotos magnífiques les poden veure, són unes fotos increïbles i les fan tan verticals com obliques i donen unes però això ja ho fèiem a l'any 92, allà la cosa era més difícil perquè havíem d'esperar a revelar els carrets a les diapositives i mai sabíem si havien sortit bé o no. Ara fan la foto i a la tarda no? la poses a l'ordinador i queda fantàstica. Però que vull que eh, assenyalar que eh, la zona de Necròpolis va ser utilitzada a Oxirring des de números rodons des dels 600 abans fins als 600 després. És a dir, en època saïta, amb aquestes tombes d'aquests governadors de la ciutat saïta, de Permetge, d'època grecorromana i d'època cristiana. Oxirring és un gran centre cristià de tot Egipte. I les construccions d'època cristiana es veuen que són de Tubot, mentre que les de pedra són d'època romana o com aquesta d'aquí és d'època saïta. Però el que a mi m'interessa que es fixin és aquest conjunt on està la tomba número 1 i la tomba número 3, la tomba 14 i un altre cop el sector 24, que després els explicaré. Això és la tomba número 1, la tomba potser de les més importants de, de l'anacròpolis, una tomba saïta, una tomba familiar, on estava enterrat un personatge que es diu Heret. No sé si ho llegeixen, el, el... aquest senyor Geret era profeta de bàstit del Perjef. Vull que se'm quedin amb aquesta paraula, Perjef. Ja saben una cosa, Per, que vol dir casa, la casa Jef, que ara veurem lo que és. I era també profeta de Tueris, ja sabem qui és, la, la deessa, eh, i es troba a la necròpolis alta. I és molt interessant perquè en aquesta que els he marcat aquí posa per, que és aquest signe, jef. Jef, el del floc de cabell. Hm? Per tant, en època saïta ja fan referència al per jef. Ai. A la tomba 14, una altra eh, tomba magnífica, familiar, d'època saïta, amb aquest, estava molt feta malbé perquè estava molt saquejada, però es veuen perfectament tots els sarcòfags. Aquests sarcòfags tan grans, tots són d'època saïta, aquests que són com de pedra, bueno, hi ha d'altres èpoques, però que tenen aquestes cares tan amples, tan grans, que, eh, que cobreixen la, el sarcòfag. Tot i que estava en molt mal estat, a dintre d'aquesta petita cambra, que era d'un dels personatges de la família, que es deia Tadihor, es va trobar remoguda, però si veuen encara es poden veure part de l'aixubar funerari, els oixeptis, els vasos canòpics, part del trineu com van arrossegar el sarcòfag i hem tingut la sort que els vasos canòpics, que són fantàstics, un cop net, són molt, molt, molt macos, que en el seu títol ens menciona unes coses que a nosaltres després ens seran molt interessants. Què diu? Són els vasos canòpics de Tadijor, els títols del seu pare, el seu pare es deia Jerezenef, ja, que era profeta de món de les aigües. Ser profeta de món de les aigües ens està fent referència a la inundació. Pels egipcis el més important era la inundació. Es produïa cada any, eh, arribava més o menys a, a Suan cap al 18 de juliol, més o menys, i, i començava a avançar lentament per tot el riu. Pensin que Egipte depenia de l'aigua, com moltes civilitzacions, però ells sabien que periòdicament els hi arribava. Per això, això era una seguretat de... de i una perennitat. Això és una cosa que els egipcis tenien molt clar, aquesta idea cíclica d'eternitat. I ells en tenien dues de cícliques, el sol, que cada dia neix, i l'aigua, que cada any arriba. I aquestes dues idees van conformar el que sentien i pensaven els egipcis i van conformar la seva civilització. Per tant, ens està dient que eh, ser profeta de món de les aigües estava relacionat amb la inundació i profeta d'Osiris, si torna a sortir el títol d'Osiris aquí, primer de l'infinit primer de l'infinit és un títol que fa referència vostès saben que el Déu Osiris és el Déu dels morts és el Déu que eh, mor i torna a reneixer i tots els difunts moren i tornen a i han de tornar a reneixer com, bé, com ell per viure eternament. ser el primer de l'infinit, és el que, el que mana, el, que, el cap de tots els de les divinitats de l'infinit. Però vostè no s'han preguntat amb tot el que jo els he dit per què la ciutat es va dir Oxirring en època grecorromana. Per què? Per Metget ja ho tenim clar que durant els coptes es digués Pemge, és una desviació del nom, però per què es va dir Oxirring? Quan els grecs van arribar a Egipte, van fundar, com vostè saben la ciutat d'Alexandria i eh, van fundar o van ampliar altres ciutats d'Egipte. Van fundar Antinòpolis, que està relativament a prop d'Oxirring, però a Oxirring sabem que va ser o la segona o tercera ciutat més important després de l'Alexandria d'Egipte. Hi havia una gran quantitat de grecs que es van instal·lar. Els grecs quan van, van arribar allà van fer referència a la divinitat de la ciutat. La divinitat de la ciutat era la diosa Taueris, ho tenim clar, però la diosa Taueris a Oxirring es venerava sota la forma del peix Oxirring. Per tant, no és estrany que el nom de la ciutat fos Oxirring. Bon, aniré ràpid amb això. Eh, tenim molts, molts i molts eh, exemples que fan referència al culte de Tauèris a Oxirring i a la iconografia... Ai, perdó. Hi ha la iconografia dels dos peixos afrontats, un és a l'oxirrinc i l'altre és un lapidot, tots dos relacionats amb l'arribada de la inundació, i torna a haver-hi el mateix, la mateixa idea. Uh, els hi porto alguns exemples, això és la tomba número 3, tornem a tenir aquí els dos peixos, amb el dibuix es veu millor perquè la pintura s'ha perdut, el lotus i els dos peixos enfrontats. Ah, una cosa, uh, bueno, els ensenyo aquí. Miri què porta l'oxirrinc al cap, i si no els hi passo superràpid. Què porta? Una corona atòrica és a dir, una corona femenina. Per tant, l'oxirrinc és una divinitat femenina, és la peix oxirrinc. Cosa a nosaltres no, ens sona una mica rar perquè per nosaltres els peixos són masculins, no? però eh, per això encara hi ha més raó per saber que l'oxirrinc era, era un peix. Mm? Eh, també a les tombes romanes, aquesta és la, la tomba número 11 de la necròpolis alta, es van trobar una sèrie de cartonatges que tornem a veure repetit a l'oxirring, és a dir, que a partir d'aquest moment, i això no se sabia, hi ha la representació de l'oxirring relacionat amb la deessa i amb la ciutat amb molts elements funeraris. La qual cosa, això ha estat una novetat i ha estat una de les fites que ha assolit la missió d'oxirring. Un altre exemple, que té també és molt maco, el peix a l'altra banda està destruïda, però això és perquè ho vegin. I aquest estava situat en una altra de les tombes i s'ha convertit com el logo de la nostra excavació, eh? que torna a ser el peix oxirrinc, fins i tot perquè es diu oxirrinc, oxirrincus, el del morro punxut, eh? el que està mal traduït algunes vegades, hi ha un llibre molt, molt interessant, un senyor que es diu Parson, que, que la traducció en castellà és la ciutat del pez elefante. Home, ja sé que el té, Murrut, però no és una trompa, no? és una traducció una mica fora de, fora de lloc. L'hem trobat de totes maneres, de bronze, de... sobre cartonatges. Mm -hmm. Això no els he posat aquí, però més perquè tinguin una idea, que el peix oxirrinc que és el que a mi m'interessa que a vostès els hi quedi clar, està relacionat amb la inundació. Perquè en el moment que arriba la inundació, venen els, els peixos pugen al riu, tant el lapidot com a l'oxirring. A nosaltres vam tenir la sort que, que encara ens va a afarmar més, i això els he volgut portar, tot i que no és l'Ocireion, però ja entro a l'Ocireion de seguida, perquè hum, nosaltres quan escavem, escavem primer la part, la part romano-bizantina, que són aquestes estructures de, de Tubot, que són cases funeràries on s'enterraven doncs, monjos o comunitats religioses, etc. Però, clar, hem d'escavar i continuar cap a baix. I aleshores, normalment, trobem les tombes, són aquestes tombes que els hi deia, la tomba 11, que els he ensenyat abans, altres tipus de tombes, però en aquest cas eh, no hi havia cap estructura tombal, però en canvi hi havia aquestes taques, que els hi embarcat marcat aquí en vermell perquè es vegin molt més, que no sabíem el que era, però quan vam començar-les a excavar, veuen aquestes taques així marronosa, que té com una forma de creu, que es passa per sota de les tombes grecorromanes, i al moment que les vam començar a excavar hi havia dues taques, aquesta i aquesta altra, que també té una forma de creu, i quan les vam començar a excavar estaven relacionades amb un pou. Els pous fan, fan de nilòmetre la majoria de les vegades perquè vostès saben que la capa freàtica arriba abans que el que és l'aigua, per això els sacerdots construïen els nilòmetres perquè llavors sabien quan arribava la inundació, perquè el tenir la capa freàtica és el primer que s'anegava. Es, que, I al costat hi havien tot aquelles taques eren milers i milers de peixos. Clar, quan vam trobar això, que nosaltres som arqueòlegs de peixos, jo de veritat que no en sé gaire, eh, i dèiem, ostres, si fossin oxirrincs, va, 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 que no poden ser, no? Vam trucar a un especialista, el doctor Vim Van Nier, de, el millor especialista que hi havia de peixos de, de riu, d'època antiga, li vam enviar una foto i al cap de dos segons contestava el mail dient quan puc venir a excavar amb vosaltres perquè eh, en l'estudi que ha fet, que, que això és molt interessant, alguns d'ells estaven, estaven momificats amb palma, amb venes, amb, amb fulles de palmera. Eh, Fixin-se quants n'hi han de totes les mides, hi han des de xins fins a un metro vint, eh, en tenim més de 5.000 exemplars d'oxirrincs i no estan acabats d'estudiar encara i el que ja tenim seguríssim que a la Necròpolis hi havia un temple a Tuaris i que a partir d'època persa hi ha la... la, la, la fissió, bueno, però aquesta no és la paraula, hi ha la, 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 el ritual d'oferir eh, elements mumificats de diversos animals relacionats amb la, amb la divinitat a la qual s'adora. No? A Saqqara hi ha molts gatets perquè s'adorava bàstit, a, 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 a Tecna a, a Tunnel Gebel doncs hi havia falcons i a Oxirring doncs què hi havia d'haver? Oxirrings no? per tant, això és una novetat és una de les poques necròpolis de peixos eh, d'ofrena que s'han trobat a Egipte però tornem a estar amb el mateix relacionem amb la inundació i amb Osiris Bueno, això és, és l'esquelet dels més grans, aquí el poden veure, i un detall de la, del morro, eh, aquest morro que cau tant, i eh, també s'han trobat corones. Ja els he dit abans que portaven la corona atòrica, s'han trobat corones de, de, de fusta relacionats segurament amb un, de, eh, amb un dels elements més eh, importants. Que a nosaltres va haver-hi un dia que vam dir encara hi ha oxirrincs a Egipte, i vam anar amb un, peixet, bueno, un pescador de, del Bagnassa i ens va dir, sí, encara n'hi han i ens en va portar dos. O sigui que aquests peixos estan pescats per nosaltres eh, fa dos anys, és a dir, que m'ha fet gràcia portar-los-hi, perquè si fixen que té la mateixa carona que l'exemplar amb, amb, bronze, eh, bueno, jo no havia vist mai cap un, eh, no, no, som, no es mengen perquè són peixos que estan el llot del, del riu i es veu que no tenen massa bon gust. Perquè, clar, a vostès els, els hi sona el mite d'Osiris. Del mite d'Osiris, el déu Osiris era el, el príncep que governava Egipte i tenia el seu germà, que era Set, que li tenia molta enveja i Set el mata. El mata dos cops, però jo els hi diré molt ràpid perquè si no no acabarem, però el mata, el mata dos cops i el, el col·loca dins d'un sarcòfag que el tira al Nil, s'ofega, aquest sarcòfag va a les costes de Biblos, Isis, la seva esposa i la seva germana Neftis el van a buscar, el tornen a, a Egipte, Set el torna a agafar el cadàver i aleshores perquè no el puguin tornar a recuperar el tallen, el tallen amb un munt de bocins. Segons els textos, són 14, 22, 42, és igual. El que és important és que ha d'anar enterrat un a cada nomus. Per això, de, depèn de l'època, hi havia 14 nomus, 22 o, o 20. No? Però enterren tots els bocinets, excepte un, que és el falus. I si vostès llegeixen a Plutarch, Plutarch diu i a l'oxirrinc es menja el falos d'Osiris. Sempre s'havia dit que perquè un mort pugui reneixer en el més enllà ha de tenir tot el cos sencer. I tothom deia com és que Osiris no té el cos sencer? Doncs la seva esposa Isis li fa un falos de fusta i per eh, màgia doncs, engendra el seu fill Horus. Però això no quadrava excessivament amb la idea egípcia i ara podem saber que a l'Oxirrinc s'empassa al el falus d'Osiris, però sabem que és una deessa i en el seu interior l'esperma revitalitza el falus i torna a viure. És a dir, que Osiris es torna a enterrar amb tots els seus membres. Això també és una cosa que hem pogut saber gràcies a les excavacions d'Oxirrinc. Sempre hem estat parlant del sector 24, se'n recorda que els he dit fixin-se, fixin-se. És una estructura, una gran via processional, tot i que després es converteix una època, en una cripta en època cristiana, però aquesta via processional el que és interessant és que va en línia recta de la necròpolis alta, de la zona dels temples de la ciutat d'Oxirring, fins a Sireion, és a dir que hi havia una, una via processional que aniria de la ciutat. Això és un plano, això és la necròpolis alta que coneixem, aquí estaria el sector 24 i en línia recta arriba a Los Sireion. Què es feien amb aquests, amb aquests temples? Ara els explicaré, però volia ensenyar-los uns, uns elements que han sortit al, al mercat d'antiguitats ja fa temps, als anys 50, però que eh, ara sabem que venen del temple de l'Ossireion, segurament d'un templet que hi hauria a la superfície. Però jo vull només que llegeixin. Ai, perdó. Paraules a dir, et dono la gran crescuda, és a dir, la inundació. Tu eres que impregna d'humitat, que plora, amada de d'un, etc. És a dir, tu eris relacionada amb la inundació. Ne'ls he portat tres, eh, solament, però tornen a dir el mateix. Horus, el benestimat, fil d'Isis i Osiris, senyor del Pergef, torna a sortir el nom del temple. De d'un fil d'Osiris, fil de tueris metjat, senyora de Tueris també senyora de Pergef, etc. Aquests estan al museu. I aquí és molt dolent aquesta foto, ho sento, però és que està a Leiden i no hem pogut trobar una de millor. Però torna amb el mateix, parla d'Ossiri, senyor del Pergef, i està donant, si el veurem, està aquí amb la corona vermella, i està donant la mà. Mm? Aquests eh, blocs sí que els hem trobat nosaltres, amb un altre sector, però eh, que ja podem dir segur que també venen del pergès. Per què els hi dic tot això? Perquè ara estem en condicions de dir que el pergès és l'ocidió. És a dir, fins ara no ho sabíem, tampoc sabíem com s'anomenava, però després hi veurem per què. Ara sabem que el cirrín, si més no, a partir d'època saïta, perquè si se'n recorda que el nom del pergès sortia a les tombes saïtes, devia haver-hi un temple dedicat a Osiris anomenat per això. Què es feien amb aquest temple? Es feien uns... He eh, fet tota aquesta introducció per a entendre la importància del temple. Es feien o es culminaven uns rituals que s'anomenaven els rituals d'Osiris durant el mes de Hoyak. El mes de Hoyak és el quart mes de la inundació. És a dir, és quan l'aigua ja ha arribat ja ha fertilitzat els camps i comencen a retirar-se. En aquest moment és quan creix la vegetació. És a dir, és el moment en què eh, creix la vida. O sigui, Egipte torna a la vida perquè estava mort amb la sequera. Ja des de l'imperi nou, a l'interior de moltes tombes de les valls dels Reis, s'enterraven eh, unes figures que tenien la forma d'osiris, a dins es posava terra, eh, granes, eh, llavors de d'ordi, generalment, i es regava. I s'enterraven a dins la tomba, sobretot a Tutankamon en tenim una, a Orenheb i altres faraons de la 18 i 19 dinastia, amb la humitat de la tomba, l'ordi germinava, i és el que s'anomenen els osiris vegetants. En el moment de germinar ajudava a que els difunt a dins la seva tomba també es pogués reneixer, ajudava a reneixer el difunt. Doncs aquesta idea és el que es feia als osireion. Aquí els porto un osiris vegetant i ja el veuen amb totes les plantetes que li creixen. Doncs als temples de la ciutat durant el mes de Hoyac es feien uns simulacres d'Osiris. És a dir, es posava un motllo d'Osiris que mesurava un colze reial, que era com una caixeta, igual que aquests Osiris vegetants, amb terra, amb les llavors, i es regava i es feien uns rituals i unes processons, és a dir, era complicat, el procés era feixuc, però que acabava dos dies abans de la final del, del mes, amb el qual agafaven, desemmotllaven aquestes figures, les enganxaven, les embanaven, li posaven una màscara, els tributs de la divinitat, l'Eka i el Nehaha, i eh, les col·locaven al temple de la ciutat perquè estiguessin adorats durant un any. Les figures de l'any anterior, es tornaven amb banals i posaven els atributs bé i a l'últim dia del mes de Hoiacs els sacerdots de nit eh, anaven allà on res se sent i res no es veu, és a dir, fora de la ciutat, en un temple lluny, com està a Cireion, via mitjançant la via processional i arribaven al temple i tenia lloc l'enterrament d'aquestes figuretes relacionades amb la inundació i que ajudaven al renaixement del déu Osiris. O sigui, això és la idea d'un Osireion. Ara veurem, Osireion segurament devien haver-hi un a cada nomus d'Egipte. Actualment se'n coneixen tres. L'Osireion d'Avidós, que no podem comparar-lo, és el gran cenotafi de Set I, primer al costat del seu temple, una, una edificació magnífica de la dinastia XIX. L'Osirion, però clar, a Bidós, el, el, lloc més important del culte osiris de tot Egipte, l'Osirion de Karnak, que està situat a darrere del temple de Karnak, i l'Osirion d'Oxirring. Per això la importància d'aquest Osirion en una ciutat que ningú sabria, que s'imaginaria que podia haver-hi. Això és la, la foto aèria de lo que seria la zona de l'Ocireion, d'Oxirrinc, hi haurien dos, fas, dos parts molt ben delimitades, la superestructura i la subestructura. La part superior, com poden veure, queda poca cosa. Aquí estaria el templet d'on venien les pedres aquelles que els hi he ensenyat abans, que no queda res, està destruït. De fet, nosaltres, quan vam arribar l'any 92, els inspectors d'Oxirring ens van fer com una visita per tot el jaciment el, el i quan vam arribar aquí, que estava lluny de, de la zona que teníem previst excavar, ens van dir, i aquí, però no es veia res, era desert, diu, i aquí hi havia el temple de Ramsès. I nosaltres vam dir, bueno, el temple de Ramsès, a Egipte quan troben alguna cosa, tot és el temple de Ramsès, I, però no es veia res si hi havia el temple de Ramsès ja no hi és, no? I no li vam donar més importància. A L'any 2000 em truca un dia el doctor Padró i em diu m'acaben de trucar d'Egipte que han agafat amb uns lladres a la zona del temple de Ramsès que s'envolien, bueno, havien fet un forat, han trobat com una mena de passadissos i s'envolien d'endur una estàtua i a partir d'aquell moment eh, vam demanar que la zona de l'Ocirellon també pogués ser part de la, de la, formés part de les campanyes d'excavació. És a dir, a partir de l'any 2001 eh, es van iniciar les excavacions, el doctor Padrón va eh, dir si podia portar jo la... la l'excavació i, i bueno, l'he portat durant tots, tots aquests anys acompanyada del doctor Hassan, de la doctora Morfen i d'altres persones que, que ens han ajudat el que sí que és important és veure eh, les zones que, que veiem. No? Està envoltat d'una muralla, a Egipte això és molt normal, el, els recintes sagrats han d'estar protegits, han d'estar delimitats, o sigui, delimiten un tèmenos, però això fins i tot les cases. Quan nosaltres ens vam construir la nostra casa, ens vam posar una muralla i vam dir, bueno, una muralla, un mur, no, perquè el que passa a dins és, és vostra casa, no, com no, no viuen en portes en fora, no? tot és com, com protegit, no? i què més protegit que un recinte, un recinte sagrat. Hi ha una porta d'entrada orientada a l'est, és a dir, orientada al poble, que aniria amb aquesta via processional que els he comentat abans. Aleshores hi ha un llac sagrat, amb tots els temples i és, per fer les processons eh, aquàtiques i també, com no, és un, un lloc on hi ha aigua i si aquí vivien uns sacerdots doncs tenen eh, aigua per poder, poder viure. Una entrada principal a la catacumba, unes entrades auxiliars i a cada cantonada, això és interessant, eh, hi ha una cosa a assenyalar que ara els hi assenyalaré. Sabem que aquesta primera part eh, és d'època, el que és el recinte, eh? d'època tolemaica, que després s'amplia amb època romana, però arriben fins aquí, eh? les galeries no es va O sigui, el Témenos és molt més gran que la zona que està excavada per sota, però el que és interessant és veure que eh, en aquesta cantonada d'aquí, eh, on s'ajuntaven les dues parets, es va trobar un floc de cabell humà, que fa una mica referència al nom del, del del temple, se'n recorden que els he dit per jef, és la casa del cabell, si està relacionat o no, no ho sabem, nosaltres pensem que sí, però només hem trobat el floc de cabell. Aquí hi ha un pou, també és important perquè els sacerdots havien de saber quan arribava la inundació. Aquí una àmfora, una leit roma d'època romana, i aquesta part d'aquí estava molt, molt feta amb el bé i si hi havia hagut alguna cosa no la vam trobar. El T- aquesta, aquesta estava delimitat per aquests murs que fan 165 metres de costat nord-sur i 105 a l'ESUES. Per tant, l'espai que delimita és força gran, són 17.322 metres quadrats. Vull dir, és una, una una zona bastant àmplia, està fet de, de tubots. El, el problema que hi ha a Egipte, és que el tubot a la que es, es neteja i se li treu la sorra dura dos dies. L'erosió del vent, el sol, el canvi de temperatura, es fa molt malbé. Llavors nosaltres vam pensar com podem salvar el que queda de, de muralla. manera, li, li hem fet com un calaix amb tubots eh, moderns que protegeixen el que és la, la, la paret antiga, l'hem cobert de sorra i la vista que dona és com si fos una muralla, és reversible, el dia que vulguem desmuntem els tubots i queden els, els, els que són originals a sota, dona la idea de, de recinte i si ve algú que, que és un especialista doncs no costa res de netejar-lo una miqueta i, i que els puguin veure. Creiem que ha estat una de les coses, quan s'escava s'ha de restaurar, no podem deixar-ho d'aquesta manera. Crec que ha estat una bona idea, o al mínim estem, estem contents del resultat. I ja a més, eh, centrant-nos més, veiem el llac sagrat, eh, una plataforma que segurament hi hauria una capelleta. Tenim la sort que els temples tolemaics ens expliquen el ritual de Hoyac. Per tant, que diuen que quan arriben, eh, el, el els simulacres d'Osiris descansen en una capelleta que estava feta de branques i de i de tubèrculs de xufa, de la de de, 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 de de la que es menja, de la que es fa la horchata, perquè la xufa, quan la xafes, dona una llet blanca que és la llet d'Isis, que està relacionada amb aquests amb aquests rituals. I aquí hi ha una zona molt interessant, que és la zona d'ofrenes, perquè també es diuen els textos que quan els sacerdots arribaven feien ofrenes a Osiris durant diversos dies de l'any, que no eren els mateixos dies de l'enterrament de la de les pseudomòmies. Aquesta és la zona d'ofrenes, que ho poden veure, hi havia, estava un pam de terra, estava molt, molt en superfície, i el que, eh, hi havia un, un altar de banyes, que és un típic altar d'època tolemaica, usat, utilitzat, és a dir, a l'interior hi havia cendres d'haver-se cremat els, els, els ungüents. Aquests platets, aquesta olla, que a l'interior hi havia pinyols de dàtil, que és una de les ofrenes típiques d'Osiris, el dàtil. Ah, això és molt interessant. Això són eh, taps... De, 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 de llim que tapaven les ànfores de vi amb la marca les àmfores, el vi també és un dels elements relacionats amb el culte d'Osiris i eh, hi ha moltes, molts fragments d'àmfora que estaven com segellats amb aquest tampó d'aquestes i el que és molt interessant molt, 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 molt he tingut una sort eh, és que aquestes monedes ens daten al moment final de l'Ocireion, que és en l'època d'Adrià, de l'emperador Adrià. Per tant, això ens està dient que a es s'utilitzava en època saïta, perquè ho sabem per dels textos de les de les tombes de la necròpolis alta que eh, es va seguir utilitzant en època tulamaica, es va utilitzar en època romana, es va abandonar en època romana. Però el que és encara més interessant és que fos aquest emperador, que fos Adrià, que era l'emperador que més relació va tenir amb Egipte, relacionat amb el seu estimat Osiris, ai, perdó, a l'Antinou, que a la seva mort es va convertir en Osiris Antinou. Per tant, ens, com si ens quadrés tot, no? que poques vegades l'arqueologia et, quadra, et quadra tot. Això és l'entrada de la porta del, de la catacomba amb aquest temple en forma de T invertida que en una de les cantonadetes ens va sortir aquest petit maó de feiença que això encara ens, ens referma que estem en un lloc sagrat, és un maó de fonamentació i entrem, entrem en aquesta porta monumental que ens porta a l'interior d'aquestes catacombes. És molt interessant aquesta porta perquè, tot i que està molt destruïda, quan arribem a les lloses de, de coberta, jo sóc molt baixeta, eh? jo, jo mai xoco amb res al cap, però els sacerdots no havien de ajupir-se gaire perquè la pendent de l'escala és tal que quan arribes a baix eh, Casi bé no, no Està molt ben calculada la pendent de l'escala. L'escala està molt ben feta, molt ben treballada. A l'entrada li pugeu. Aquesta és la idea, això és, seria el Témenos, la zona d'Ofrenes, i nosaltres ara baixem per aquesta escala i veurem dues galeries o dues sales i dues galeries de nínxols, aquests nínxols on s'enterraven els simulacres d'Osiris, que hi ha un aquí d'època tolamaica i aquest petit onet d'aquí que és d'època romana, com veurem ara. A l'entrada hi ha un vestíbul on hi haurien, les... encara van trobar restes de les llums, Clar, venien del sol a la part que no té llum, amb aquest platet amb les metges, a més encara hi ha tot el regalim de l'oli de, de, de les metges de tants anys el terra perfectament enllosat d'aquest vestíbul i de, això seria el vestíbul i entrem a la primera sala que no sabem ben bé quin ritual es feia perquè els textos aquí no ens ho acaben de, de, de firmar gaire però sí que podem dir que aquesta sala estava coberta amb una volta perquè si s'hi fixen aquí gira no, les pedres el que sí que els haig de dir és que estàvem en un estat de conservació pèssim. Dues vegades els arquitectes ens van treure i ens van dir que ens impedien excavar més perquè hi havia problema d'enfonsament. Bon, la solució que vam arribar és tornar a aixecar les parets tal com havien estat a l'antiguitat. I aleshores, fixin-se, això tan ben fet és antic, això no tan ben fet és lo modern però ens va molt bé perquè no hi ha manera de que ens puguem confondre de lo que és antic, de lo que és modern. Vostès ho veuran a lo llarg de tot això que jo els hi ensenyaré ara, que ho veuran de seguida. Bueno, això és un dibuix perquè hem vist, hem baixat per aquí, la sala 2C i girem cap a la sala de los ciris. També ens dona una idea de que l'entrada no era recta, eh? que ens havíem d'anar fent giragonses fins a arribar a la sala més important, que és la sala de los Siris, que és on es troba aquesta magnífica estàtua de 3 metres i ara ja sabem per què li deien el temple de Ramsès, perquè segurament havien entrat i havien vist la gran estàtua d'Osiris, eh, que ara la veuran de prop, una estàtua eh, que és on es feien l'últim ritual abans d'enterrar els simulacres d'Osiris. Vam estar pensant molt de temps si aquesta estàtua havia estat alguna vegada de peu, però hem arribat a la conclusió que no, perquè és massa alta i aquesta sala també havia d'estar en, en volta i no, no, no podria ser. És una sala que, si s'hi fixen, té les parets molt ben escairades amb aquesta línia vermella on haurien d'estar inscrits uns jeroglífics que no es van escriure mai. Eh, els, els lladres, el no poder s'endur l'estàtua, el que van fer va ser matxacar la cara. Primer intentaven tallar-la d'aquí, després no van poder, tallar-la d'aquí no van poder i van dir que pues, si no és per mi no és per ningú i la van destrossar i si fixen té el, els braços creuats amb, el, amb els atributs, l'Eka i el Nehaja, porta la corona tef, la barba postissa, queden restes encara de pintura negra, perquè saben que el negre és el color del renaixement, és el color, és el color del, del llim que ve de, de Visínia, és aquest color fèrtil d'on neix la vida. Aquí veuen, encara que està força mal conservat, el que tinguin la mà posada una sota de l'altra ja ens està dient una, una mica la, la cronologia, la cronologia és, una, és, és, és bastant moderna, és d'època saïta o, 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 o tolamaica, no, no, aquesta, els braços posats així mai és de l'imperi nou, i una cosa que també ens, eh, ens dona una cronologia bastant precisa és aquesta decoració de les parets d'entrants i sortins que s'anomena de façana de palau. Aquesta decoració de façana de palau s'utilitzava durant tota la història d'Egipte, sobretot en època predinàstica, després es perd una mica i torna a, a utilitzar-se en època saïta. Jo crec que aquesta sala de l'Osiris seria a l'Osireion saïta, que després es va ampliar en època tolemaica i en època romana. Però, eh, com a mínim, jo vaig posar-ho així a la tesi i ningú em va dir el contrari, jo crec que aquesta sala és l'Ocireion que fa referència a les pintures de la necròpolis alta. Bé, hi ha algunes decoracions, aquí amb el signe del cel i unes estrelles. I amb aquesta vista podem veure l'estàtua de l'Ociris i entrarem a la galeria 1A i a la galeria 2E. Uh, jo també dic que la galeria 2E és d'època romana i la galeria 1A segur, segur que és d'època tolemaica, com veurem ara, molt ràpidament. He començat per la galeria 2, 2 perquè és més fàcil per, uh, per moure'ns. Uh, es van trobar uns nínxols, que és on s'enterraven els simulacres d'Osiris, i ens va anar molt bé trobar aquesta galeria uh, perquè uh, tots els ninxos de la Galeria 1 estaven totalment eh, fets malbé, estaven tots saquejats. Què va passar? Que aquí vam poder veure que hi ha dos tipus de material, un material d'ofrena i un material de protecció d'aquestes eh, pseudomòmies osiriaques i que eh, els, els ninxos estaven plens de sorra. És a dir, s'enterrava en la part inferior el, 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 el simulacre d'Osiris i tot el material d'ofrena i en la part de dalt el material de, el material de protecció i la part de dalt el material d'ofrena. També estaven saquejats però no tant i es van trobar un munt de petits objectes que després els explico molt ràpidament. Això és l'entrada a la galeria 1, era el lloc més conflictiu, el dintell ja estava trencat, vam haver de fer aquesta, aquest arc per poder entrar, va ser un dels moments que els arquitectes ens van <laughs> els van fer fora. Aquesta és la gran galeria de nínxols. Cada any pensin que s'enterrava un simulacre amb, aquest, en aquests forats. Tots els nínxols són iguals, fan 80 per 60 per 110. Aquests possiblement són d'un nivell superior, però no és segur. I això és el final de la primera fase, és a dir, que ells van construir una galeria de 30 nínxols. Després van veure que se'ls havia fet petit i la van allargar. I després van veure, en època romana, que se'ls havia fet petit i van fer la galeria 2. Però el que és interessant és que aquí ho veiem, la sala de los siris, la galeria, que no és ben bé recta, sinó que puja una mica, i d'aquesta primera fase hi ha 30 nínxols. Aquests els tenim molt ben eh, molt ben datats per uns textos que hi ha a la part superior de cada nínxol. Els ha estudiat un, un professor francès, el Logan Colón, i ha pogut descobrir que la galeria es va fer de cop, aquesta primera fase, amb la paret aquella que hem vist abans, i que els nínxols es van començar a emplenar pel primer tocant a la, a la paret i feien zigazagues, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, fins a arribar al 15, que seria l'últim que es va emplenar. I aquesta galeria va ser ocupada des de Tolomeu VI fins a Ptolemeu IX, Cleopatra III. Per això el tenim perfectament datat amb època tolamaica. Ara els veurem, aquests són els ninxos, veuen aquí dalt, està escrit, els hi he portat un, que diu any 33, any de regnat del faraó Ptolomeu VI, vida, salut i força, Ptolomeu estimat d'ells, és a dir, dels déus, que ell visqui terrament. El faraó, vida, salut i força, l'Osiris que presideix els occidentals, el gran déu del senyor del Perjef. Torna, tornem a incidir i tornem a saber que el temple aquest es deia Perjef. Ho veiem? la primera fase, aquesta pedra blava és aquella que hem vist abans, i després es va continuar. La segona part està en pitjor estat de conservació, podem veure que els ninxos no estan tan bé, no podem saber si tenien inscrit en la part de dalt, perquè veuen que estan bastant arrasats, es van endur les pedres, els lladres, ja ho veuen com està, però sí que hem trobat alguna pedra de tanca, d'aquests nínxols. La hipòtesi és, possiblement, amb aquesta segona fase, que és posterior, els nínxols, en lloc de tenir el nom a la part de la llinda, potser ho tenien amb aquestes lloses, però això sí que és una hipòtesi perquè no podrem saber-ho mai a la vida. Però sí que podem veure, són els materials que hi havia dins dels nínxols. La veritat és que veuran que estan tots en no massa ben estat de conservació. Això serien el simulacre d'Osiris, que ha perdut les venes, ha perdut el falus, que segurament era daurat o en pa d'or. Les màscares, n'hem trobat dos perquè estaven arrencades, i Aleca i el Nehaja que portaven, doncs hem trobat un, perquè poden, els hi puc assegurar que tota la terra que hi havia dins de l'Osireion va ser garballada per trobar tots els petits objectes. la veritat és que el més interessant d'aquest Osirayon és, primera, que no se sabia que existia, i segona, el material, que és únic. Tenim altres Osirayon i tenim altre material, però no, és, o sigui, no hi ha cap peça que pugui ser quasi bé comparada amb, amb cap altra. Aquests estan pitjor encara, estan fets eh, estan molt malament. Si tinguéssim una lupa veuríem que entremig del, del llim hi ha grans encara d'ordi, o que us sabem segur. I tenim un paral·lel a molt a prop molt a prop d'Oxirring, a l'altra banda del riu, amb una necròpolis que es diu Tecna, l'any 1900 es van trobar aquests enterraments, però no, no eren a Monosireion, sinó a la, a, la, a la muntanya, a les vessants de la muntanya hi havien com uns com, com si fossin un, unes coves petitetes fetes artificialment, on enterraven un sarcòfag amb l'interior, aquí podem veure millor conservat la mòmia d'Osiris i acompanyat dels de, quatre fills d'oros, d'un escarabat alat i eh, d'uns obreus. Això era com un mini enterrament. Nosaltres al en tenir els nínxols hem pogut veure que a part dels simulacres d'Osiris, en mal estat de conservació, és veritat, teníem pràcticament el mateix. Teníem, pensis, quan jo era petita jugava amb firetes, no? que tenia la cuineta i tot això en petit. Però això és igual, els hi posem aquí la, a, a la mesura, perquè pensin que això és així, o sigui, tot és petit, eh? tot és en miniatura. Això són els escarabats alats que es posaven a sobre de les figures d'Osiris per protegir-los, altres figures osiriaques de, de molts tipus, algunes encara amb, amb pedora a la cara, amb el penis erecte, amb... Tot és de fang, és que això és el més curiós. És fang amb una carcassa de guix i la carcassa pintada. Aquestes figures són molt interessants i, i a més són, ens han donat molta, molts problemes perquè si s'hi fixen són figures usiriàques, el, el, el faraó porta l'eca i el nejaja amb una mà, però que, a l'altra mà què fa? Es cobreix el, el sexe. No, no, aquí no es veu que el peni hi erecta, ni, ni que el, els està agafant com amb les eh, imatges del Déu Min. Llavors, clar, un, un, un osiris que es tapa el sexe és, un, és raríssim. Jo no he trobat encara cap paral·lel, eh, si algú de vostès algun dia el troba, espero que m'ho diguin, però eh, la veritat és que és molt estrany i està, seguim estudiant. tolemaics. I si això, això, estava dins del, de la galeria tolemaica. els fills d'oros, que tenim diversos com jocs, no? eh, saben que els fills d'oros són els que protegien les vísceres dels vasos canòpics, eh? hi ha un protegia el, els pulmons, l'estómac, el, els budells, eh, el fetge, hi ha diversos, com si diguéssim, grups, els he portat uns perquè els puguin veure. Aquests em fa molta gràcia perquè són així, eh? com si fossin peons de joc, però també són, són els fills d'oros i això és molt, molt, molt interessant. coneixíem aquest ritual que es diu el ritual de les quatre boles, però el que és la primera vegada que es troben aquestes boles, que ara els explicaré per què servien, a dins d'unes caixetes. O sigui, les caixetes, és... no hi ha altres a Egipte que jo sàpiga. Potser Al algun dia en surten. Aquí, eh, amb demòtic, hi ha el nom d'una de, de deessa o el punt cardinal. N'hi moltíssimes, eh, amb el, el, el recipient quadrat o rodó. Estaven tapades amb una tapadora piramidal i a l'interior hi havia una bola una boleta. De boletes, n'hem trobat milers de boletes. I això fa referència a un ritual que es diu el ritual de les quatre boles. Al temple de Tajarca, del, del llac, a Karnak, hi ha un relleu que es veu aquí perfectament, que es veu la tomba d'Osiris, amb, el Déu Taharqa, amb el faraó Tajarca, que està llançant quatre boletes. I les llença una cada, cada punt cardinal, la bola, al moment de llançar-la, es converteix en una llengua de foc i és per protegir la tomba d'Osiris del seu enemic set. Per tant, suposem que aquestes capsetes estarien situades a les quatre cantonades dels ninxos. Malauradament, no hem trobat cap que estigués ben posada, però n'hi ha moltes eh, de, de capsetes i de, i de boles. I aquí veiem a la deessa a la deessa Neit, l'arquera, que està tirant les seves fletxes, cada també amb els quatre punts cardinals. I quina casualitat que nosaltres hem trobat aquests cons amb la representació de la deessa Neit Arquera, també protegint la tomba d'Osiris. I com no, a l'ull amb l'utjat, que també és un element de protecció, i els amulets, com no, que estaven al text ens diuen que hi havia 105 amulets que protegien el cos d'Osiris. N'hem trobat d'època tolemaica i aquests d'aquí baix, que estan, són molt millor, són d'època saïta. I també tenim material d'ofrena amb... Quina és l'ofrena per excel·lència? Com es presenta aquesta ofrena? Amb taules d'ofrena que poden tenir sense peu o en peu, però pensin eh, que això no són així, o si sigui, són, una, són superpetitonetes, eh, petits eh, llocs on, on, es cremaven els ungüents, elements arquitectònics, aquest m'agrada molt a mi. Aquesta taula d'ofrena amb pedestal i l'ungüentari, el, amb els platets on es posaven les llavors també també d'ofrena, els vasos amb l'interior encara amb material orgànic d'aquesta ofrena. I ja per acabar, només dues pinzellades. En totes les taules d'ofrenes que vostès poden veure a les tombes, sempre hi ha dos elements que mai falten, a part dels lotos i tot això. Un són els pastissos, i aquí els tenim representats amb aquestes peces petitonetes, aquí veuen les fruites que adornaven els pastissos, que nosaltres en plan de broma li diem les pizzetes, no? perquè té més forma de pizza que de pastisset, i com no, el pa. El pa era l'ofrena per excel·lència. De fet, la forma que té aquests pans triangulars és el rèdit, que és com es diu ofrena en egipci. És a dir, és l'ofrena de l'ofrena. Per tant, tots sabem que els difunts, un cop morien, s'havien d'alimentar, perquè si no s'alimentaven, morien per segona vegada i d'aquesta segona vegada no tornaven a reneixer. Per tant, els simulacres d'Osiris havien de reneixer i viure eternament, per això necessitaven elements de protecció, però també d'ofrena i, com no, el pa. Moltíssimes gràcies. Sí, bueno, del, del 600 al 400 i pico, sí. Que després venen més... més. Queda inutilitzat. Eh, bueno, segur, nosaltres creiem que després d'Adrià ja els cultes auxiris van perdent cada vegada més, més força i s'abandona. El que passa és que no sabem si s'abandona a poc a poc, imaginem, però no tenim res més ni d'ofrena ni, de, ni a l'interior, res que faci referència a més enllà d'Adrià. De fet, després aquests cultes es van ja, ja perdent. I el que és curiós és que a prop de l'Ocireion, res a, a 20 metres, va aparèixer una necròpolis romana però que amb molts elements eh, extrets de l'Ocirellon. És a dir, que, és que aquesta necròpolis no està acabada de, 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 datar, però quan es va fer la necròpolis l'Ocirellon ja no estava en funcionament. La necròpolis molt interessant, eh, que ha donat a més eh, en els estudis paleoantropològics eh, coses molt, també molt, molt bones. El cas de lepre, hm, eh, uns morts embolcallats amb, amb, amb carcassa salina, coses in... ra... bueno, vull dir, diferents. Sí, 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 perquè hem fet estudis i si fem la curvatura de la, de la volta a l'Ociris, que medeix 3,30 metres 30, sobressortia, que tampoc és estrany perquè és el moment en què l'Ociris encara no ha renascut, per tant, que estigui jacent ja és, ja pot ser. De fet, si t'hi fixes, tots els, en totes les les representacions dels temples tolemaics on surt representat els misteris de Hoiak. Osiri sempre està sobre un llit. En l'últim moment comença a aixecar-se, o sigui, està cap per avall, com si fes així, saps quan fem llinas, que, que, és, que és el moment que arriba la inundació i que ell està relacionat amb aquesta idea de renaixement, però de peu, de peu? No. Ah, el doctor Pedró volia... Sí, el doctor Pedró havia estat excavant a Egipte, havia estat excavant a la Cleòpolis Magna i codirigia i l'excavació amb la Mari Carmen Pérez Díez i ell sempre volia que a la Universitat de Barcelona i i, i ell volia tenir una, una excavació. I llavors, a Egipte, com a mínim abans, quan eh, vols tenir o vols dirigir una excavació, has d'anar al servei d'antiguitats i, i abans el que feien era que eh, t'ofertaven una sèrie de, de llocs, no? dels llocs que li van oferir, per dir-ho d'alguna manera, eh, el que més va, li va, interessar, va, va interessar o que millor podia assolir les expectatives, va ser Oxirring. El que passa és que Oxirring ha estat una ciutat molt coneguda des de sempre, sobretot perquè a finals del segle XIX hi havia uns anglesos que es deien Grenfell i Hunt, que van anar a buscar papirs. I van treure cabassos i cabassos i cabassos de papirs, però només volien papirs, és a dir, que van fer molts forats per treure aquests papirs. Que ara estan a Oxford i i els estan estudiant amb una col·lecció que es, deuen, que es diu l'Oxirrincus papiri, que cada any treuen un volum, anem pel 80 i pico dels volums, i dona una informació eh, magnífica d'una ciutat eh, grecorromana. La, la, la curiositat dels papirs d'Oxirrinc és que el 99% estan escrits en grec i parlen de tot, des de literatura, filosofia, religió, eh, contes, bueno, coses eh, de, de casa administratives, hi ha molts eh, fragments literaris que s'han perdut en altres, de ja jo sé, no ara no, no me recordo, però jo diria d'Eurípides, no? I i i, i s'han trobat Auxirinc, i em ja dona una informació molt molt important de la vida d'una de la vida en una ciutat grecorromana. I i bueno, la ciutat d'Auxirinc sempre era com molt coneguda el, Petri va excavar, eh, va trobar un, un, un teatre, ara el teatre només queda el que seria el, el forat del teatre, ja, ja no existeix, eh, els textos parlen de termes, Uh, eh, parlen, ja, segurament hi ha un hipòdrom, tot el que seria una ciutat no? Eh, d'aquesta envergadura. I, I bé, el que és la part la part de la ciutat serà difícil d'escavar perquè, com he dit, està sota la, la ciutat moderna, però el que és la zona de necròpolis doncs és extensíssima. De la necròpolis alta a l'Ossirellón hi ha un quilòmetre 800 i està ple de tombes. A nosaltres no ho veurem, bueno, jo no ho veuré. No, jo, jo seguríssim, perquè clar, escabem el que escabem, un més a l'any, més i mig. No, gràcies a vostès.